etapa, diguéssim que podia ser considerada com la de descans, perquè és la més curta de totes, no arribarà poc menys de 80 quilòmetres, tot i que dic de descans perquè el desnivell acumulat serà, per exemple, superior a l'etapa en la que vaig passar al Port del Cantó, per dir alguna cosa. És a dir, que ara aquí pujant, sortint de Flix i d'Escó i fins a la Fatarella hi ha una pujada bastant bèstia, però bueno, serà visita a Horta de Sant Joan i acabar a Prat de Comte. Doncs res, som-hi. I el somni del xiquet que dorm al braç. Nuclear per aquí, eòlica per allà. Què preferiu? Jo ho tinc clar, el vent. Que s'ha trobat la magnícia quedat. El jove en tot a guanyar i res a perdre per cridar. Una cosa que no ho havia vist en ma vida, els pals de les tanques recoberts. La xatxa que li pega per ballar. Maco del darrere, Seguint la batucada que veia. I aquella No era aquí de Flix. Ahir em va comentar que el port aquest de la Fatarella, el que estic fent ara, és durillo que és. Se sol fer a la Volta a Catalunya, s'ha pujat, i a la Volta a Espanya, i bueno, realment és durillo. Jo pensava que ho alleugeria el fet que era el primer del matí, a pocs quilòmetres de Flix, però i que faríem fresqueta, que va. Estem a una calor, estic tot suat des del primer quilòmetre de pujada. Estem a més de 25 graus, són les 9 i pico. Déu-n'hi-do. Qui vulgui lluitar, que s'agafi de la mà tots junts. Tots junts. Hi ha pancartes, catxondes, crits i balls, disfraços reciclats de carnaval. El clima... Doncs acabo d'entrar a la Fatarella, al poble de la Fatarella, per agafar aigua, perquè a la pujada de l'alt havia fotut ja més d'un bidó. Feia molta calor i realment tenia rampes dures. I anava voltant buscant fonts, no hi havia ningú pel carrer perquè és bastant de matí. Trobo una font i no tenia aixeta, no rejava aigua. Dic, hosti, segueixo i sento veus en un portal d'algú i he entrat a la casa i dic, hola, tal, i he dit si podia donar aigua. I sí, la dona me l'ha ofert, de la que ells veuen, i m'ha fet gràcia que diu, perquè li he preguntat, hi ha alguna font? I diu, no ne trobaràs pas de fonts en tot el poble. I dic, això? Diu, no, perquè han tret les aixetes perquè no se poden fer servir. Diu, joder, quina cosa més rara, tenir fonts i anul·lar-les totes perquè no surti l'aigua. Però bueno, com sempre la senyora molt amable, m'ha donat aigua de la seva, m'ha dit que si necessito res més, que si volia un cafè, que si quan tornés a passar per aquí, que jo sabia, que m'ajudaven el que calgués, que d'on venia, tal i qual, molt amable la senyora. La gent és bona. Quan se posa d'acord tota la gent, hi ha un gos, hi ha un gat, secretes camuflats que... És que guapo, allò que es veu entremig dels molins, d'aquest marc portal de molins, suposo que deuen ser els inicis dels ports, de Tortosa de Segre. Hòstia, ai! Guapíssim, Ja escolteu els molins. No sé si se sent, però fot una sorillada. L'universitari sense sou
becari com un bou dos xiquets que se'l miren somrients, que avui li deixaran lo llet calent i després diran que si d'homes serem quatre gats, tot un poble clamen per la llibertat i al diari tots són containers cremats, tots junts, ben junts. Hola. Hola. Què dius? Jo volia un plàtan només. Un plàtano només? Sí, no sé quan cobraràs, però que és per la bici. Bon dia. Ja fa temps m'he oblidat quan les ombres van marxar i l'animal de dins sortia a jugar. I cara a cara amb la por vam aprendre la lliçó i amb llàgrimes guardem ara els records. Un dia el meu No, pare és evident que ja sóc en terra de vins. Més que d'oli, eh? Les vinyes comencen a dominar el paisatge més que les oliveres. segons el que has viscut, quan tinguis problemes jo hi seré. Guapíssim. Guapíssim. Uah. Que xulo, quina passada de paisatge. Quina baixadera, mireu. Tempesta a prop, encén el llum i fes-te el fort i amb les estrelles escriu el teu nom. Paisatge xulíssim, ara. He parat perquè em sembla que m'ha picat algú aquí. No sé si es veu, però no ho veig. Però noto una picada i em fot un mal. No sé què m'ha degut picar. Vas dir-me, pots anar molt més enllà, pots creuar terres i mars, jo et guiaré i sempre et podré ajudar. Un dia el meu pare em va dir, la joventut se'n va, i agafar-me fort va continuar. Tindràs un cor bategant, segons el que has viscut, quan tinguis problemes jo hi seré. Els ports. Allò d'allà al fons és Horta de Sant Joan, el meu proper destí. Que maco. La veritat és que en aquesta etapa s'estan combinant a parts iguals la calor i la bellesa del paisatge. És espectacular. És espectacular, és que mira. No sé si es veu. Clar, no ho és, no? És un torneig. I un dia deixaràs enrere el món, viu una vida que recordis, i m'ho explicaves quan sols era un infant. Aquestes nits no moren mai, les nits no moren mai. Aquestes nits no moren mai, les nits no moren mai.
he sortit d'Horta de Sant Joan, que és xulíssim, i ara vaig cap a Prat de Comte, que és on acaba l'etapa. La veritat és que des d'ahir les carreteretes que estic passant, són espectaculars. Estic disfrutant des de poc abans de la Granadella, tota la baixada de la Granadella cap a Flix, després la Fatarella, totes les carreteretes entre Bielva i els Arcs, Batea, Bot, Horta de Sant Joan. Hi ha unes carreteretes per aquí guapíssimes i el paisatge és que sense paraules. Calor brutal, m'està marcant 37 graus, vull dir, calor, però el paisatge és que paga la pena. Xapó, aquests 2 últims dies, brutal de xulo. Com mola l'habitació de Prat de Comte, és com una casa. On em puc cosir la roba, puc menjar plàtans de plàstic, puc fer les meves oracions abans de sortir a pedalar, a rodar. Com mola! I jo estic a l'habitació Esquirol. Avui gravaré part del protocol que segueixo cada cop que arribo a puesto. Primer em dutxo, poso a carregar tots els aparells elèctrics i aleshores rento la roba i per eixugar-la ràpid faig servir un truc que feien servir els ciclistes dels 80 quan no tenien tota la logística que tenen actualment els ciclistes professionals i s'havien de rentar ells mateixos la roba. Doncs feien servir aquest truc perquè estigués eixuta el dia següent. Consisteix en estendre-la aquí ben estirada sobre una tovallola, abans has d'escórrer amb la mà tot el que puguis i aleshores has de retorçar la tovallola tant com puguis. Jo m'ajudo amb el genoll per fer més força. Ben doblegat. Ben apretat. I aleshores què passa? Doncs que quan l'estires, la tovallola ha xuclat moltíssima aigua. Està sobreapretat, està bastant sec, i això en una nit ja s'asseca. Voilà.